Passem davant del cementiri de Mas d'Enverge per convertir-se en el millor d'Espanya. L'equipament ha quedat en tercera posició en votació popular del 85è concurs de cementiris organitzat per la revista Adiós Cultural. Nosaltres més que res va ser perquè vam fer unes millores al cementiri i aprofitant aquestes millores que havíem fet vam veure l'oportunitat de presentar-nos al concurs i ho hem provat. Això a totes les xarxes ens passem tots l'enllaç, la gent que treballem a fora també dir-los als nostres companys que per favor que ens ajuden, perquè clar, nosaltres és un poble molt petit i les ciutats que són més grans, clar, llavors ens porten més vots de diferència i nosaltres el que volem és vots per a nosaltres. Un cementeri, com a molts llocs, hi ha un tipus de turisme que li agrada, no? Viatjar i conèixer, i per a nosaltres, quan vam rebre la notícia, va ser tota una alegria, perquè tota la gent enviar-nos pels grups, pels enllaços, per les xarxes, el link, no? I al final aquestes coses fa poble.